Pont del nen pescador, 1947. Obra de Josep Manuel Benedicto. La Font del Nen Pescador és una obra de Josep Manuel Benedicto inaugurada l'any 1947 i situada a l'Avinguda Diagonal cantonada carrer Casanova. És una font d'una aixeta, amb una base de pedra. A ambdós costats de la base hi ha dos tritons en bronze i al damunt en bronze la figura d'un nen que mostra l'alegria d'haver agafat un peix amb una mà. És la primera font erigida a l'Eixample després de la Guerra Civil. Va ser restaurada per Manuel Fradera l'any 2015. La font del nen pescador, Fuente del niño pescador, és una obra de Josep Manuel Benedicto, inaugurada en 1947 i situada en l'avenida Diagonal, esquina calle Casanova. És una fuente de un grifo con una base de piedra. A ambos lados de la base hay dos tritones en bronce y encima la figura en bronce de un niño que muestra la alegría de haber cogido un pez con una mano. Es la primera fuente erigida en el Eixample tras la Guerra Civil. Fue restaurada por Manuel Fradera en 2015.
vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcelona News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcelona News y compártelos en la red.